pensava, mentre estava preparant l'entrevista i mirant documentació i això, clar, mirant el currículum d'una banda que tens al darrere, que Déu-n'hi-do, que ja en parlarem, i de l'altra això, doncs, està treballant a Barcelona, però està vivint a Girona. És possible un dedicar-se professionalment al teatre sense viure a Barcelona? Jo ho estic provant, jo ho estic intentant i crec que cada vegada ho serà més, evidentment perquè cada vegada les comunicacions són més ràpides i també perquè Barcelona cada vegada se n'adona que està perdent una mica el poder de convocatòria, és a dir, que la gent es mou molt, vull dir, sobretot hi ha aquest concepte de que abans només podies viure a Barcelona i treballar a Barcelona i ara la gent va a Madrid, torna, vas a l'estranger, vull dir que jo crec que sí que és possible. L'únic que has d'estar disposat a dedicar-hi un temps i sobretot jo penso que els que hem fet aquesta opció és perquè l'opció que hem triat ens enamora, és a dir, jo soc gironí i per tant ja arriba un punt, quan arriba una edat, que vols estar allà on te vols estar, que és a casa teva. Què té aquesta ciutat que fa que els que hi hem crescut la portem a dins i no ens en puguem desfer? Tu que explores els sentiments com a actor de teatre que ets? No ho sé i m'ho pregunto, perquè jo cada vegada que passo pel pont de les Peixateries Velles o que passo per la plaça Independència o per la Rambla, cada vegada penso el mateix, dic, que maco.